Hola a tothom, torno a estar aquí. Avui m'he quedat sense diners i no em dóna la gana de treballar, o sigui que avui estarem robant cases a Brookhaven. Bueno, ja hem arribat a la primera casa i amb l'ajuda de la Megalodon podrem robar-la. Va, anem. Tu coneixes aquesta casa? Jo no sé on està la caixa forta. Ah! Missió fallida. La casa ha desaparegut del no-res, o sigui que robarem la del costat. Va, vinga! Tens un sac de dormir? Sí, en tinc una a la butxaca! Punyeta, ens descobriran, hem d'anar a darrere. Em sembla que hi ha algú. Sí, hi ha dues persones parlant. A veure. Poso el sac de dormir, vale? Prova-ho. Ha funcionat, hem entrat! Però ara manejaran! S'han manejat! Ajuda! Tranquil·la, Megalodon, robaré aquesta casa per tu. Ràpid, haig de buscar una altra alternativa. Estan aquí. I si em pujo a la taulada? Foxy, estic allà! No et veig! No, t'han manejat! Oh, tenen una maca molt bonica. T'han manejat? Sí, m'han manejat! Tu què creus? Vaig intentar entrar-te, vale? Vale. Saps el truc del carro de la compra? No. Bueno, vaig a trucar repetides vegades a veure si funciona. Ah! L'espero allà. Punyeta, ens han tornat a manejar. Doncs anem a la següent casa. No crec que hi hagi més cases a Brookhaven, Jo per si de cas no posaria a buscar. Ostres, doncs n'hi ha una altra. Si una està a la caixa forta. Només necessito un sac de... Oh, està oberta. Està oberta. Però igualment necessitaré el sac de dormir perquè està molt ben amagada. Bueno, després em van manejar d'aquella casa. Però no m'he rendit. O sigui que ara intentaré entrar per aquesta finestra d'aquí. Hola! On estàs? Estic a darrere teu. He tingut una idea. Posa una escala aquí, sobre la valla. No tinc escales, posa-la tu, hombre. Doncs agafant una. És que no tinc espai a les butxaques. Bueno, doncs agafaré una escala. Almenys tens una bomba? Això sí. Home, les bombes són imprescindibles en aquesta ciutat de Brookhaven. Va, vinga! Ara ho hem de provar. Serà més fàcil pels conductes. Però tia, on estàs? Quan vegis un sac de dormir em veuràs, d'acord? Aquí no hi és. Megalodon, tu te'n recordes d'on és la caixa forta? No me'n recordo. Bueno. Tens la... Ah, ja està aquí. Tens les bombes? Va, ràpid, vine. On estàs? Aquí, a la caixa forta. Al costat del lavabo, mira'm. Aquí, tens una bomba? Sí, tinc una bomba. Col·loca-la aquí i agafem els diners. Jo els tinc! Ara corre! Jaja, t'acabem de robar la casa en la teva cara, conillet. Jaja. Jaja. D'esto no passa. Un pou i un banana cat, això ho haig de veure. Jo he robat aquesta casa. Ah, estan allà. Jo ja l'he robada, tio. Tinc una idea, i si fem veure que els adoptem?
No, entrem en un llit. Ens descobriran? Jo he pogut sortir. Els molt maleïts? D'acord, doncs posa el teu llit. Vale. Ho podem passar per sobre la tanca. Va, vine, aquí, a la piscina, que no hi ha res. Ens podem posar aquí i així no ens veuran. Podrem entrar i... Ahà, s'ha regenerat la caixa forta. Vine, ràpid. El més important és que no ens vegin. Ja estàs al pati de darrere? Megalodon? Soc al pati de darrere. Doncs aleshores anem allà. Mira, per desconsiderats de no obrir-nos. D'acord, ara posa el teu llit aquí. Vale. Vinga, papa. Ah, en la primera, D'acord, posa la bomba. Jo agafo els diners, D'acord, d'acord. Va, explota-ho. Adeu! Megalodon, de debò, deixa de perseguir-me, no volia agafar els diners, els he agafat per accident. Sisplau, no em matis. Em sembla que aquí estic salvada. Em puc amagar aquí fins que torni. Papi, et mataré! M'és igual. A veure, vaig a posar alguna cosa que faci que no s'adoni que sóc jo. Perfecte, així no sabrà res. Em pregunto quan tardarà a venir. Suposo que ja puc sortir d'aquí. La iglesia. Sembla que no vindrà. Puc anar escapant. Oh, mira, una altra casa per robar. O és la mateixa d'abans? A veure, em sembla que és la mateixa d'abans perquè... Ah! No! Ajuda! No, Megalodon, no volia fer res, de debò! Vale, és una oportunitat d'amagar-me. Sisplau, Megalodon, no em facis més mal! Ja he sofrit suficient! No hem llegit una bomba! Jaja, per fi t'he matat, Foxy. No, m'has matat! Que oportú. Però aquesta cosa no funciona! Hola a tothom, moltes gràcies per haver vist aquest vídeo. Ens veiem! Feel your eyes keep looking over your shoulder, 'cause you'll never be alone.